Bon dia a tots i a totes. S'escolta bé? Bé, moltíssimes gràcies per estar així en este... Però crec que és més còmode fer així que estar en el peu de micro. Moltíssimes gràcies per estar així avui diumenge, un diumenge a les 9:30 del matí, damunt quan encara han dormit una hora menys per el canvi horari, i per estar així acompanyant a Òscar. En primer lloc, vull saludar, per supost, els candidats i candidates de la comarca de la Vall d'Albaida, Xalbaida, Benigànim, a Ramon, d'Olleria, Montaverner, a tots el continent. Saludar també, com no, diputat provincial, Carolina, i a tots els càrrecs de la direcció provincial i de noves generacions que ens acompanyeu avui. Però especialment, jo des d'ací, a qui vull saludar és a tots els veïns i veïnes de la Pobla del Duc, que esteu així acompanyant a Òscar en un dia molt important, perquè és l'inici del canvi, un canvi que es produirà el pròxim 28 de maig i un canvi que acabarà amb Òscar Bataller com a alcalde de la Pobla del Duc. Fets els saludos, sí que volia contar-vos, quan Òscar em va dir que volia que parlara i que intervinguera avui, volia contar-vos com vaig conèixer a Òscar. I el vaig conèixer ja fa 3 o 4 anys, així a la Pobla, en un esmorzar al Campillo, per a que entonces es sumara al meu equip de noves generacions, que teníem la il·lusió, teníem el projecte i teníem les ganes per liderar noves generacions de la província de València. I aquest dia vaig veure que enfront tenia a una persona que estava preparada, a una persona que sobretot tenia les idees molt clares, amb principis i inquietuds, però sobretot que tenia moltíssima vocació pel seu poble. I no me vaig enganyar massa, perquè als pocs mesos vaig tornar així per acompanyar-lo al congrés que el va fer el president local del Partit Popular de la Pobla del Duc. I com us deia, es va sumar al grup ràpidament i ha sigut, i estic segur que com a alcalde serà, un gran motor en la Vall d'Albaida. Sempre a punt per anar a qualsevol lloc. Això sí, com sempre me diu, menys si t'hago en el poble, que això és sagrat. Sense dubtes, em va demostrar tot el seu suport i avui, Òscar, estic així, al teu volgut poble, al que saps que també tinc molta estima perquè m'ha donat a moltes persones, per ajudar-te i per recolzar-te per a que siguis el pròxim alcalde. Mireu, ja fa 4 anys que al meu poble, a la Llosa de Ranes, un poble d'ací de la Costera, al costat de Xàtiva, els veïns ens han tornat a donar la seva confiança i des d'entonces que soc regidor a l'Ajuntament de la Llosa de Ranes. I durant aquest temps he vist la necessitat i la importància de que la gent jove, la gent com Òscar, estiga en política i en les institucions. Una veu jove, crítica i fresca, que per a res marca inexperiència. Una veu que il·lusiona i que té ganes de treballar. Una veu com la d'Òscar que vol que la Pobla del Duc torni a brillar, que la Pobla evolucione i que la Pobla siga referent. Els joves no són per a res el futur, som el present, i qui em coneix sap que és una frase que, en petit comitè ho dic, que puc arribar a detestar, perquè crec que ara més que mai, en una generació tan preparada, els joves el que volem és decidir sobre el nostre present. I allà on hem pogut, hem demostrat sobradament de les grans capacitats que tenim per a gestionar i per a estar també en política. Deia Ortega y Gasset una frase que també és que m'acompanyen, solen escoltar de mi, que diu això de joves feu política, perquè si no la feu, altres la faran per vosaltres i probablement contra vosaltres. I per això estic avui content, perquè hi ha un jove que en la Pobla del Duc ha decidit fer política, perquè hi ha un jove que ha decidit pegar un pas avant i perquè hi ha un jove que representa aquesta il·lusió, aquest projecte i aquest canvi en la Pobla del Duc. I perquè sé que aquest canvi en la Pobla del Duc ajudarà també a
a aquest canvi que necessitem a la Diputació de València per a que Vicent siga president de la Diputació. Aquest canvi ajudarà que Carlos Mazón siga president de la Generalitat i aquest canvi que es produirà a la Pobla ajudarà que Alberto Núñez Feijóo siga president del Govern d'Espanya. Jo no vull fer-ho més llarg i sí que us vull deixar el que per a mi crec que és el protagonista i a qui hem vingut tots a escoltar avui, que és a Òscar. Simplement, Òscar, donar-te les gràcies per pegar el pas, per fer-lo en tota la convicció i en tota aquesta il·lusió que cada vegada que parlem tu es nota i que jo crec que tires per tots els poros del teu cos. I sobretot, demanar-vos que mai, mai, mai ser jove siga ninguna marca d'inexperiència, sinó que siga una marca de voler fer les coses bé, de voler fer les coses i que canvien, i sobretot vos demane que apoyeu a Òscar per a que siga el següent alcalde de la Pobla del Duc. Bon dia a tots, moltíssimes gràcies Javi, és un plaer tindre't ací, és un honor que el president de Noves Generacions de la província de València estigui acompanyant-nos avui ací. Ell és regidor d'un poble d'ací al costat, de la Llosa de Ranes, i parla des de la experiència que és estar en un ajuntament. M'agradaria començar primer disculpant-me perquè ha fet un canvi d'hora i entre el canvi d'horari i tal, igual ha sigut un poc confús l'esmorzar, però estic molt content de veure aquesta sala plena de persones a les que vull, a família, a amics, a companys de la comarca de la Vall d'Albaida, i això significa que n'hi ha moltes ganes de canvi en la Pobla, en la Vall d'Albaida, en la província, en tots els puestos. Començarem amb agraïments més especials. A part de Javi Camarasa, ens acompanya també Mercedes Pastor, que és vicesecretària de l'executiva provincial del Partit Popular. També està amb nosaltres Carolina Mengual, diputada provincial i alcaldessa del Ràfol de Salem. I com no, i per això també estic molt content que estiguen així avui, alcaldes de diversos pobles de la Vall d'Albaida. Tenim a Ramon Peraí, tenim a Virgínia, tenim a Jorge, i també tenim a candidats i candidates que estic segur que van a guanyar en cada un dels seus pobles, com és Juan Carlos, com és Giovanna, com és Jordana en Castelló de Rugat. Tots ells estan esforçant-se al màxim perquè el canvi sigui una realitat. I serà una realitat perquè no estem conformes en el que està passant en els nostres ajuntaments. El Partit Socialista, així concretament, governa en majoria absoluta, però hi ha pobles en què és una coalició de govern, PSOE i Compromís, governen com si l'Ajuntament fora seu, com si els demés, els que pensem diferent, no tinguérem cabuda en aquest Ajuntament. Doncs bé, nosaltres diguem que no estem d'acord, que volem un canvi, que volem que ens traten per igual a totes les persones, i per això plantem cara i estem així avui decidits a que això sigui una realitat. Sinó que gràcies a tots, i res, vaig a fer-vos una xicoteta presentació, perquè, estem en una presentació, i la majoria me conegueu, no? Però molta gent m'ha conegut a raïs d'estar treballant en la tenda de la cooperativa. Molta gent no me coneixia, soc jove, me poden vincular per la meva família, però des de fa 2 anys estic en la tenda de la cooperativa. La gent també me vincula per Tere la Paulina, és el net Tere la Paulina, i evidentment ara tinc el gran honor de ser el candidat a l'alcaldia de la Pobla del Duc. I aquest honor no és solament com a candidat, sinó també com a president local, perquè els meus companys de partit me van triar president local en el congrés que vam fer en l'any 2021, i des d'aquest moment hem intentat treballar des de l'Ajuntament, per intentar que la veu de la gent del Partit Popular siguera a escoltar i que les nostres propostes se dugueren a terme. No ens estranya que no se ens escoltara, perquè al final ells ganes de negociar, de pactar, d'acordar en tenen molt poques. Des de ben jove he tingut interès per la política. Vaig començar en
càrrecs de representació estudiantil, delegat, consell escolar... Sempre és una cosa que ha estat innata en mi. Els que me conegueu ho sabeu molt bé. I des dels 18 anys d'alguna forma estic vinculat a la política, perquè creia que quan no estem d'acord o quan creguem que hi ha coses que es poden fer d'una altra forma, ens podem queixar, però és molt millor que participem, que estem ahí, que ajudem, que treballem. És la millor forma de que les coses canvien. Per tant, ahí estem. En la meva família m'haig de parlar de política, no és una cosa que hagi sigut un tema central, però sí que m'agradaria recordar, igual molts de vosaltres no ho sabeu, però m'abuelo Blai va estar en la primera llista electoral de la democràcia, la que va eixir guanyador Ángel Bataller. Ell formava part d'aquesta llista electoral i jo no ho sabia fins fa uns anys. Per tant, igual aquest interès per la política ve per aquest costat, no? Pot ser. Com he dit antes, estem així perquè no ens agrada la forma en la que se governa en la Pobla del Duc. Considerem que no s'ha mostrat a tots per igual, que hi ha persones de primera i hi ha persones de segona, que se mira quin carnet polític tenen a l'hora d'ajudar-los a tramitar qualsevol cosa, a l'hora d'atendre qualsevol dels seus problemes. I quan considerem que això és intolerable, anem a estar així donant guerra perquè això canvie. Perquè quan el Partit Popular governa, governa per tots, no sols per uns quants. Governa pels que voten al Partit Popular i pels que no voten al Partit Popular. Perquè això és la funció pública, treballar per tots. I per tant, anem a estar insistint en aquesta idea. No sé si recordeu que sou de la Pobla, fa uns mesos, no sabem el motiu, l'Ajuntament, l'equip de govern va decidir, si cap més, gastar l'Ajuntament com si fos a casa i va instal·lar càmeres de seguretat, ells diuen que eren de seguretat. Des del nostre punt de vista eren de vigilància. Quan entràvem a l'Ajuntament hi havia un registre en què cada ciutadà quan entrava a l'Ajuntament tenia que apuntar a què entrava, a quina hora entrava i el motiu, o sigui, quina gestió la va fer allí. Ells diuen que era per una qüestió de, per dur un control, sí, efectivament, era per dur un control, a veure qui anava, per què, i tindre aquest registre ahí. No sabem exactament quin ús se li ha fet aquest registre. La cosa és que ho vam reclamar en un pleno i ho van acabar llevant per sort. Però això és el símbol, és la forma més explícita d'entendre com funcionen. Vull dir-te, l'Ajuntament hauria de ser és un espai on hem de poder entrar tots i eixir sense control, sense que ens diguen o ens pregunten a què anem allí, sinó simplement que se ens atenguen els nostres problemes. I no solament això, sinó que a més se ens fa així creure que ells estan treballant molt, que estan fent moltes coses pel poble, però a la vista està, i la gent de la Pobla, que és la que viu en este poble, sap que els parcs estan bruts, els carrers estan bruts, els edificis municipals es falta molt de manteniment, i per tant quan fan gala de superàvits de l'Ajuntament, fa 2 dies es va publicar que l'Ajuntament de la Pobla del Duc en l'any 2022 ha tancat l'exercici en 900.000 euros de superàvits. L'Ajuntament de la Pobla del Duc té un pressupost de 2,5 milions. Tancar un exercici en 900.000 euros de superàvit significa que no s'ha fet res. En el 2022, aquest Ajuntament no ha fet pràcticament res. I ells s'enorgullissin d'això. L'Ajuntament no és ni un banc ni és una família. Els comptes tenen que estar ajustats, els gastos i les despeses tenen que estar ajustades i sobretot quan hi ha moltes coses per fer ahí fora. Perquè si estigueren tots els carrers asseats, estigueren tots els edificis ben mantesos, tots els servicis coberts, ens pareixeria molt bé que hi haguera un superàvit, però no és el cas. Per tant, ho critiquem i anem a seguir insistint en que això no és motiu d'orgull. Després critiquen, i van estar gastant això com en la campanya, i ells fan gala de l'experiència, ells diuen que tenen moltíssima experiència. És veritat que duen 12 anys en el govern de l'Ajuntament, però els anys no donen l'experiència, els donen els fets, els donen els èxits, els resultats. Estar 12 anys en un asiento no és motiu d'orgull tampoc. Per tant, quan ells diuen no, és que tenim molta experiència, ho fiquen en dubte.
Ho fico en dubte perquè les obres que ells han plantejat que anaven a fer en este poble s'han quedat per fer. Tenim un auditori, has començat, que no sabem quan s'acabarà. De moment és una obra a mitges. Fa almenys 7 o 8 anys que està així. Ens van prometre que anaven a fer una depuradora nova. No està feta. Van comprar una casa, o van adquirir una casa, la casa d'Esferrer, que anaven a utilitzar-la, no sabem si per un museu o per què. Ahí està, tancar. Per tant, tot això que ells han fet veure, propaganda, propostes, com molt tot visual, s'ha quedat en no res. I la gent el que vol és resultats, no vol propostes, no vol idees, vol fets, vol resultats. Llavors, una de les mancances que té aquest Ajuntament és la transparència. I això, els companys de Compromís ho han fet molt bé, perquè han estat insistint en que la transparència era una de les majors carències d'aquest Ajuntament. L'oscurantisme és també una mostra de la forma que tenen de governar. Sense anar més lluny, i per posar un cas molt pràctic, a l'entrada d'aquest carrer, quan vingueu, entreu a la zona de les Naves, s'ha alçat un mur. Hi ha un parc allí, s'ha alçat un mur, la gent no sap per què és, perquè l'Ajuntament ni ha dit què costarà, ni quina utilitat tindrà, no ha explicat què se va fer allí. Ens arriben els rumors que se va fer un pipicant, perquè els gossos es traguen allà a passejar i tal. A mi me pareix molt bé, però en els diners de la gent de la Pobla fa falta que s'expliqui per què se van a gastar. El que no se pot és estar gastant-los i ja quan s'acaba l'obra dir no, s'ha gastat per això. Això no és transparència. Volem els comptes clars, volem les coses clares i estos ja tenim clar que no ho fan. Després també els que vivim a la Pobla patim les seues obres, perquè les poques obres que han fet han sigut per empitjorar el poble. Una d'elles ha sigut la transformació de la plaça de l'Ajuntament. L'han adoquinat, li han ficat arbres, però en aquesta plaça avui en dia no se pot aparcar, no se poden fer fogueres, les tradicionals fogueres del Cristo i de Sant Blai, no se poden fer baquetes, i a dures penes se va poder muntar la fira gastronòmica perquè les carpes van atornillar a terra i no les van poder atornillar. Quan uno fa una reforma d'una plaça, té que pensar en els usos que se va donar a aquesta plaça. I en aquest cas han primat més la bonicària que la utilitat. Altra cosa que vam insistir l'altre dia i segueixen ignorant-ho. Des de fa 12 anys ells governen l'Ajuntament i n'hi ha pintades en espais de titularitat municipal en les que se critica a excàrrecs del Partit Popular, si no directament al partit. Per exemple, en el poliesportiu o en el llevador enfront, hi ha pintades que diuen Rita Barberà ves a fer la mà, Partit Popular no, Natàlia Navarro mos vol empudegar la vall. I nosaltres hem demanat que això se voti, perquè no és normal que un poble hi hagi pintades que no en seus cognoms. Això és el que no és normal. Sabeu què han fet? Les pintades que hi havia dalt del mercat les han borrat, perquè ficava coses insignificants. Però ells segueixen ahí, a la vista de tots. I anem a seguir insistint perquè les borren, perquè no estem d'acord en que això estigui ahí exposat públicament. Després, que això uno s'agarra i al final s'enfada, però és el motiu, vull dir-te, és que és una forma de fer les coses incomprensible. Podríem seguir així insistint en moltes coses que fan ells mal, perquè tots les sabem i les han parlat moltes vegades. Però així no venim a solament criticar, per això hi ha altres partits polítics. Venim a proposar, perquè som un partit que ara, a hores d'ara, tenim ganes, tenim il·lusió i estem convençuts que la gent està preparada per donar-nos la seva confiança de cara a les pròximes eleccions. Nosaltres, el que considerem que són prioritats per a este poble, per a la Pobla del Duc, algunes d'elles no depenen de nosaltres directament, però tenim que ser nosaltres els que insistim. Vam estar fa unes setmanes en la seu 60 reclamant que s'ampliï aquesta carretera, perquè constantment s'estan produint accidents, constantment estan havent, no atascos, però ralentiments dels vehicles, i és una obra que fa molts anys que està pendent de fer i no n'hi ha ningú que s'atrevisca a fer aquesta inversió. Prometen moltes coses però no en fan cap. Després, algunes altres de les coses que n'hi ha que insistir i que no depenen de nosaltres és la línia del tren Alcoi
València. És una línia que també està mal mantesa, que està de qualsevol manera, que té poca freqüència en els trens. Tenim que seguir insistint en aquestes coses. Però a fi de comptes això no depèn directament des de l'Ajuntament, no depèn de l'Ajuntament. Hi ha coses que sí, hi ha coses que ells han renunciat a fer. Per exemple, el polígon industrial. L'actual polígon industrial de la Pobla del Duc s'ha quedat menut, no n'hi ha puesto a més indústria. Hi havia un projecte fa uns anys de l'anterior govern del Partit Popular en el que se proposava ampliar-lo i fer uno nou a l'altra part de la carretera. Ells, com no, tot el que ve del Partit Popular, tenen que procurar no sols no fer-ho, sinó criticar-ho i procurar embrutar aquesta imatge de treball que tenim. Doncs bueno, anem a insistir, anem a fer que aquest polígon industrial sigui una realitat. Si no aquest projecte, uno molt similar, a l'altura del moment. Igual no serà tan gran, però serà suficient perquè les empreses vinguin ací i instal·len les seues indústries. Perquè un poble com este, que ha sigut tradicionalment agrícola i que pateix la crisi, una crisi de sense precedents en la venda dels seus productes, té que reconvertir la seva economia. I això se fa passant, sobretot per la indústria. Anem a seguir apoyant l'agricultura, clar que sí, però en les dificultats que n'hi ha tenim que estar repensant nous models per a que aquest poble tinga un model econòmic d'èxit. Perquè, per desgràcia, això se veu molt clarament en un dato que l'altre dia estava revisant. Des de l'any 2010 fins a l'any 2022, la Pobla del Duc ha perdut 90 persones. Un poble de 2.500 habitants, 90 persones en 4 anys, és un dato molt greu. I és la mostra de que la gent així no té, ara actualment, no veu que tinga futur. Perquè no té faena. La vivienda també és un problema que n'hi ha així, no solament així, en molts pobles. Però si no se li dona facilitats, si no se resolen aquests problemes, la gent se n'acaba anant. I no volem un poble envellit i despoblat. Volem un poble actiu, en el que la gent major tinga els seus servicis coberts, però que la gent jove pugui també estar així treballant, visquent, muntant les seues famílies. Perquè aquest és el major objectiu que té un ajuntament, és que la seva gent tinga el necessari cobert i no se n'hagi d'anar a un altre lloc a aconseguir-ho. I si pareixeran problemes menors, ara vaig a comentar-ne un, l'aigua potable. És una cosa que gastem tots els dies i és molt fàcil, no? Obrim l'aixeta i que fàcil és tot. Però això requereix un manteniment, una inversió que no s'està fent. Tenim rebentons cada 2x3 i jo ho conec de primera mà perquè mon pare és treballador de l'Ajuntament i es fa càrrec de molts d'ells. No n'hi ha inversió en això. Actualment hi ha un problema de pressió en el poble. Hi ha parts del poble que tenen més pressió que altres. Hi ha un problema de desabastiment en estiu. No arriba l'aigua a tot el terme municipal. A vegades hi ha que tallar l'aigua i que se centre soles en el nucli urbà. Després també tenim canonades antigues de fibrocement que no s'estan renovant. I fa falta un pla hidràulic de veritat a mitjà termini perquè això se vagi renovant de forma progressiva. Són inversions que pareixen menors, però són molt importants, perquè són coses tan bàsiques com l'aigua, i això s'ha d'invertir i s'ha de potenciar. Després, una altra qüestió que comentaré, perquè també estaríem constantment així, tenim el cementeri, que el cementeri és una cosa que és necessària també, perquè la gent va faltant, per desgràcia, però el lloc se va acabant i fa falta ampliar el cementeri. Ells, sin embargo, el que fan és, en la part vella, tallen uns quants arbres, col·loquen més nichos, ho embotinen tot allí i ja està. Això no és una solució. El que volem és que el cementeri s'amplie i quan el govern del Partit Popular estiga al capdavant de l'Ajuntament de la Pobla del Duc, ho farem possible. Això és una de les necessitats que té este poble. Crec que estic sent molt sec tot el rato i molt dur, però és que les circumstàncies no són pa menys. La gent està molt cansada, la gent té moltes ganes de que arribi sang nova, sang fresca, que arribi gent en ganes de canviar les coses pa bé. Moltes vegades parlem de canviar les coses pa millor, pa bé. I així estem, tenim un equip preparat, tenim una gent amb moltes ganes de treballar per el seu poble, perquè
volen seguir visquent així, no volen renunciar a estar en el seu poble, en el que els ha vist néixer, en el que els ha vist créixer, i van estar esforçant-se, els membres del Partit Popular, per a que això sigui una realitat, per a que en la poble se puga viure en tranquil·litat, se puga treballar i no hi hagi aquests problemes que actualment existeixen. Per tant, anem a estar ahí, anem a estar els pròxims mesos d'ací a les eleccions insistint, proposant, hi ha moltes propostes que anem a fer estos mesos, això ha sigut simplement un resum de les coses més essencials que anem a fer, i sí que m'agradaria, antes de finalitzar, comentar dues coses. Bueno, una, en les eleccions de l'any 2019 es va proposar que es farà un debat electoral entre els candidats a l'alcaldia de la Pobla del Duc. En aquell moment es va fer molt damunt de les eleccions i el Partit Socialista i Vicent Gomar, que era el candidat entonces, va dir que no donava temps i que s'anava a fer de qualsevol manera. Miren, queden 2 mesos. Jo crec que 2 mesos és prou de temps, veritat? Queden 2 mesos per a que organitzem un debat per a la campanya en els candidats, encara no sabem si seran ells, suposem que sí, que serà Vicent Gomar i el candidat de Compromís. Anem a organitzar un debat perquè les propostes es tenen que confrontar. I ho proposem des de ja. Demà mateixa anem a parlar a la televisió comarcal per a que tinguin en compte que aquest debat de la Pobla del Duc volem que es dugui a terme. No tindran excuses, va a fer-se. I si no vol, se quedarà la seva cadira buida. Però anem a fer aquest debat que la gent de la Pobla ens demana. Bueno, vaig acabant ja, que quasi estaria molt de rato. Bueno, agrair-vos a tots, la veritat estic molt content. Veure esta sala plena de persones, ja ho he dit antes, però ho repetís, tinc que repetir-ho. Per a mi és un motiu de molta alegria. Primer pensàvem que igual la gent no respondria, però que va, al contrari, la gent sempre respon. Quan la gent se la quidra, està allà el que fa falta. I ara és un moment en el que fem falta tots, és un moment en el que la gent ens demana implicació, esforç. Tenim una oportunitat única. Des de fa molts anys no la teníem, però ara està ahí i la tenim que aprofitar. Per tant, agrair-vos a tots que esteu així, molta força en els vostres pobles, molta força així en la Pobla, tenim que estar convençuts de que el canvi és possible, així que anem a per totes i res, visca el Partit Popular i visca la Pobla del Duc. I ara, ja ho he dit antes, de tindre la vicesecretària de l'executiva provincial del Partit Popular, Mercedes Pastor. Gràcies. Tranquils, que jo seré molt bé. Òscar, com m'alegra haver-te escoltat i comprovar el que jo ja intuïa i sabia. Òscar contagia esperança, Òscar contagia el canvi. Quina sort teniu de tindre el candidat Òscar, quina sort teniu! Bon dia a tots, veïns de la Pobla, companys de partit, amics. M'agrada molt una precisament de les qualitats d'Òscar, la de ser una persona sempre atenta, atenta amb tots, amb una mirada que jo anomene dolça. Els ulls en els que mira respecte a les persones desprèn una gran serenitat. I això és algo que sempre m'ha agradat des del minut que vaig conèixer a Òscar. És una meravellosa persona, Òscar. Segur que en Òscar teniu el millor dels candidats per afrontar esta etapa amb tanta responsabilitat com ell ja està demostrant, en la determinació necessària per a aquest canvi i per afrontar aquest repte en la Pobla del Duc.
Tot això va unit a unes altres de les seues qualitats, que és el complement en positiu, les seues ganes. Òscar té moltes ganes, destila ganes, tots ho heu vist quan està de moltes ganes. La Pobla del Duc, tots els pobles d'esta comarca mereixen governs que tinguin els peus en terra, governs que sàpien atendre i resoldre amb èxit els seus problemes, que estiguen atentes a les persones, no com està passant i conforme ens ha descrit així ara Òscar. Necessitem que ho facin amb agilitat, perquè no és prou fer-ho tard i mal, que tracten a tots els veïns i veïnes per igual, que tinguin en compte a tot el món conforme ha dit Òscar. El 28 de maig teniu l'oportunitat, tenim, però així concretament que estic dirigint-me al públic de la Pobla del Duc, l'oportunitat de canviar el destí de la Pobla del Duc i de tots els nostres pobles. També és molt important canviar el sentit a la Diputació amb el nostre president Vicent Monfó, que ja s'ha comentat antes per part de Javi, i el destí de la Generalitat, perquè tot contribuirà a que el destí en general de la província, de la regió, de la nostra comunitat, d'Espanya, canvie. Necessitem que Carlos Mazón també siga president de la Generalitat. Per això, una vegada més, entre tots, no tenim que tindre por. Hem d'eixir a votar en la cara molt alta, a dir que som del Partit Popular. El compte enrere ja ha començat. I ara anem a demostrar que tots no som els millors gestors, com us han tratat de fer, sinó que tenim el millor projecte, perquè per governar, efectivament, a part de tindre la capacitat d'estar otorgant el poder, fa falta saber gestionar, fa falta tindre el millor projecte, no qualsevol projecte. I ara estem veient que ells no tenen projecte, no tenen rumbo, no tenen idea. Nosaltres sí el tenim i anem a demostrar-ho. Esta comunitat ens necessita més que mai i per això necessitem el somriure de tots vosaltres quan se mos parla del Partit Popular, l'alegria que despertem i que ara anem a tratar de contagiar. Està en les nostres mans que tot això siga possible i com diu el nostre president Monfó, treballar, treballar i treballar serà el camí segur. Ens esperen 2 mesos intensos que ja portem temps arrastrant, però bueno, seguirem. No serà un problema això per a nosaltres. Insistís i m'agradaria despedir-me perquè ja veig que és el moment d'esmorzar en què tots tenim molta sort de tindre a Òscar així en este poble i nosaltres en la comarca, perquè des del minut 0 us garantís que es va fer de Walder i a mi especialment ell ho sap. Jo també em sent afortunada de poder-te dir aquestes paraules, Òscar. Davant de tota aquesta sala plena, estic impactada perquè sabeu que estime a la comarca de forma increïble, però és que cada vegada me sorpreneu més, o sigui, m'emociona veure la resposta que té esta comarca, és així. Demane que efectivament la Pobla sàpia reconèixer el magnífic candidat que té. Òscar reunís tots els requisits per a ser l'alcalde de la Pobla del Duc, com és el de la preparació combinada amb una joventut i amb la implicació del projecte popular i del poble. Amb tota aquesta gent al teu costat, amb tot aquest gran equip que el rodeja, vas a ser capaç de fer el millor alcalde, el millor que necessita i desterrar d'una vegada per totes a l'alcalde socialista. La nit del 28 de maig la tenim ahir. L'esperança, el futur de la Pobla i el progrés té un nom escrit en mayúscules i això serà el d'Òscar, alcalde de la Pobla del Duc.